Han passat moltes coses des d'aquest 27 de setembre i avui, gairebé dos anys més tard, ens trobem a les portes d'un dels grans reptes que tenim com a poble, que és plantar-li cara a un estat espanyol que no vol permetre que decidim de manera lliure el nostre futur polític, i no només això, sinó un estat espanyol que està disposat a utilitzar totes les eines que té al seu abast per frenar el moviment independentista català. Davant de les amenaces i les pors, avui estem aquí per explicar-vos les nostres raons per voler i defensar el referèndum del proper dia 1 d'octubre i les nostres raons per voler independència. Una independència que, com bé sabeu, per la CUP no passa simplement per un canvi de banderes, sinó que passa per un canvi profund, un trencament amb el règim del 78, hereu de la dictadura franquista, i una oportunitat d'obrir un procés constituent que ens permeti construir una nova república catalana des de baix. Sense allargar-me més, us presento en primer lloc el nostre company Ivan Hernáez, que és educador social, és militant d'Esquerra Unida i Alternativa de Rubí. I juntament amb la CUP de Rubí, Alternativa Ciutadana i els Pirates, formem la candidatura de l'Alternativa d'Unitat Popular. També ha estat vinculat a diversos moviments socials i espais comunitaris, com va ser l'Espai Obert i actualment el CRAC. No m'allargo més, Ivan. Bé, gràcies, Marta. Bé, bueno, aquest migdia m'ha preguntat com volia presentar-me i no sabia. És a dir, al final soc educador social, soc un activista aquí a Rubí, entenc, i poca cosa més. Vaig ser regidor, com sabeu, amb Esquerra Unida i amb Coalició amb Iniciativa. Bé, primer de tot agrair a la CUP de Rubí poder convidar-me en aquest acte. Vull dir, jo quan em van dir que em convidaven, me'n vaig anar al 2012. El 2012 va haver-hi una moció que es va presentar, crec que a Esquerra Republicana, si algun exregidor miro el palet o algun company d'aquí que es recordi, va ser la primera moció que es va presentar a l'adhesió als municipis per la independència. Per nosaltres, per Esquerra Unida, que va ser un moment d'inflexió, parlo a nivell d'Esquerra Unida a nivell local, a nivell de Rubí, va ser un punt d'inflexió molt important perquè va arribar un moment que en teníem que prendre una decisió sobre una posició que mai havien discutit a fons, que és el tema nacional d'aquí de Catalunya. Segurament alguns companys que estan aquí recordaran aquells moments d'assemblea, de la permanent, discutint sobre què fèiem en aquest vot. Bé, aquí sí que hem de dir que teníem un topo. Un topo que ara és reconegut, que és regidor de la CUP, ara mateix, que era l'Aitor. Que l'Aitor bueno, va iniciar la seva vida política a Esquerra Unida amb nosaltres perquè, bueno, per sinergies, no per un tema tan de definició política, sinó per sinergies que teníem. I també altres companys com el Martí Vallès, que està aquí present, que defenien des d'un principi o el Llàtzer l'autodeterminació de Catalunya i la independència de Catalunya, o la ruptura en el model actual de l'estat espanyol. I l'Aitor, me'n recordo que en aquell moment va ser superpassat, passadíssim, en poder incidir en el vot nostre, perquè lògicament el vot nostre no estava del tot madur, anava cap a un no, cap a una abstenció, cap a un sí, cada hora que passava, cada minut que passava. L'Aitor, Martí Vallès, amb altres companys, vam fer, i entre tots, vam fer una discussió molt a fons, que finalment va ser que el vot era sí a l'adhesió dels municipis per la independència. I ara explicaré per què vam fer aquest vot. Però me'n recordo que després jo, que era regidor, d'Esquerra Unida, me'n vaig anar a la seu d'Iniciativa explicant que nosaltres anàvem a votar sí a l'adhesió de municipis per la independència. En aquell moment estava la companya Marta Ribas, portaveu d'Iniciativa i actualment presidenta d'Iniciativa per Catalunya, que no és qualsevol cosa, vull dir, actualment és la presidenta d'Iniciativa per Catalunya. En aquell moment Iniciativa tenia una posició que era no a l'adhesió de municipis per la independència. Ella m'ho va justificar, era un debat que no estava a fons, que tenien que fer una reflexió més enllà del que és l'assemblea local i defendia el no. Finalment, gràcies a la nostra incidència i de moltes hores de discussió, aquella moció va sortir, sí, des d'Esquerra Unida, va ser un dels pocs vots per part de la coalició que jo estava dins, que ens van saltar una mica el vot, i va ser abstenció Iniciativa i vot a favor Esquerra Unida. Allò va crear un moment d'inflexió molt important a nivell local i a nivell nacional, de que assemblees de base s'estiguin replantejant el model d'estat
o el model que defeníem nosaltres. Nosaltres veníem històricament d'una organització federalista que defeníem estar dins de l'estat espanyol, però amb un altre model que no sigui el monàrquic, no? Defeníem la República Espanyola. Bueno, això va ser un moment molt important per nosaltres, per l'Assemblea de Rubí, i que hem intentat des de llavors ser coherents amb la nostra posició. A partir d'aquí va arribar les eleccions municipals, com sabeu, i vam tancar la coalició i ens vam anar a MAUP perquè trobàvem que l'espai era el més coherent amb la votació o la discussió inicial que vam tenir des d'un principi en el tema nacional. Bé, no cal dir que aquesta posició d'Esquerra Unida a nivell local va ser un moment de desgast per la pròpia assemblea. Vam perdre companys de viatge en aquesta assemblea, però també vam guanyar sinergies amb altres assemblees com sou vosaltres, com la CUP i aquesta agrupació que es va fer Alternativa d'Unitat Popular. Això sempre ho explico com a mode d'exemple a altres llocs, a altres municipis, a altres espais que ens deixen participar. Hi ha un tema que ara estem discutint molt als comuns, com sabeu, que és si donem recolzament al referèndum, no donem recolzament al referèndum, si cridem a la mobilització, si cridem a la participació. Bé, des de la nostra posició i personalment des de la meva posició, el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir, el referèndum no es pot discutir. No es pot discutir. És una posició des d'un inici que hem de tenir ferma. És un principi bàsic de tot activista, de tot i defensor del marxisme, que és el dret a decidir dels pobles. Això no es pot discutir. Si es discuteix, com ara s'està discutint, és perquè els equilibris, aquells que us he comentat que aquí a nivell local ens va costar i vam perdre companys de viatge, els equilibris ara mateix estan en joc. Quan un ha d'agafar una posició molt ferma, com és el referèndum de Catalunya, si participem o mobilitzem o el que sigui, perdem els equilibris. Per què? Perquè lògicament venim d'aquestes assemblees que hi ha tot tipus. Tenim des de federalistes, independentistes i fins i tot encara hi ha gent que defensa el model actual. Llavors ens contradim. Ens contradim i perdem de vista que el que estem defensant és el dret a l'autodeterminació de Catalunya. Bé, jo entenc que he estat aquí convidat perquè vaig fer un article que es deia Sentit Comú. I és el que intento dir, perquè jo no soc un gran que faci grans discursos ni un gran orador, però és el que intento explicar-vos avui. Des de principi he intentat, des de la meva vida política, del que porto, o com a activista, i amb l'Assemblea d'Esquerra Unida, tenir sentit comú. Sentit comú des de el que és la participació de la ciutadania i el poder ser lliures a poder votar. I això s'està posant en qüestionament per part de l'estat espanyol. Això és el que em va motivar fer l'article, que és el sentit comú. O sigui, podem tenir dificultats d'equilibris per poder prendre una decisió, però el que no podem oblidar és que el poble català defensa en la seva majoria poder decidir. I això nosaltres, com a organitzacions polítiques, hem d'estar a l'alçada del que demanava el poble. I això no ens podem permetre. Vam tenir una experiència que espero no repetir, o esperem no repetir, que és Catalunya sí que es pot. Catalunya sí que es pot va ser un clar exemple de que quan no s'acostava pel referèndum o quan dèiem nosaltres bueno, és que hi ha els temes socials estan per damunt del tema nacional, va ser un error. Si els temes nacionals i socials estan al mateix nivell. I Catalunya sí que es pot va ser castigat a nivell de votació, a nivell de resultats electorals. Jo espero, i el que dic als companys meus dels comuns, de Catalunya en Comú, és que no es repeteixi la mateixa història de cara a l'1 d'octubre. A mi la Marta em deia, bueno, has d'explicar per què tu votes que sí en el referèndum, perquè hem de prendre partit, segons el lema vostre. Bé, el meu sí és molt simple, ho he explicat una mica en 10 minuts. El meu sí, perquè... Apa, aneu fora. Ja ven. El meu sí és molt simple. És a dir, hi ha un moment que com a militant d'Esquerra Unida, i una tradició que els meus pares són de fora, a mi sempre m'han educat amb els valors republicans. Hi ha un tema que a mi em toca emocionalment.
i és que encara no s'ha reparat a nivell de justícia social tota la guerra civil, tots els afusellaments que van fer en el seu moment l'estat espanyol o el règim franquista. Això és un inici per quan jo em vaig plantejar el qüestionament meu que tenia del model federalista i quan vaig veure una mica les posicions que tenien des de l'estat espanyol, va ser un moment d'inflexió meu en el sentit de dir jo vull fer reparació social. Ara tinc l'oportunitat que Catalunya em doni aquesta oportunitat de fer reparació social cap a tots aquells milicians i milicianes que van lluitar contra el feixisme. Un altre sí, perquè dono un altre motiu perquè dono sí a la República Catalana és per trencar tot l'statu quo del règim de 78. Tinc 37 anys i encara no he pogut participar en cap constitució de cap país i ara tinc l'oportunitat aquí a Catalunya de fer-ho. És una constitució, com sabeu, que es va fer entre oficines feixistes, per dir-ho així, i es va fer d'una forma per sortir de la situació. Jo ara vull construir una república social catalana i que sigui justa amb la gent treballadora i amb les classes populars. Això és el que em mou de poder dir a la meva filla, que jo tinc ara de 2 anys, que té l'oportunitat o tenim l'oportunitat de crear un país just amb totes les injustícies socials que s'han produït fins ara. És un dels motius. I després tenim d'altres, que és fàcil. O sigui, tenim motius com, que me les ha apuntat aquí, és a dir, anava a dir, oh, mira, tinc motius perquè volia deixar parlar-me de Blesa, però és que Blesa ja no. Vull dir, hi ha motius, és a dir, jo em vull separar de l'estatus quo, com jo he dit, jo em vull separar d'aquest país que puja a la llum en un moment que més consum té la ciutadania. Jo vull separar-me de la monarquia, jo vull separar-me de l'estatus quo, jo vull separar-me del Joan Coscubiela, jo vull separar-me del Joan Boada, jo vull separar-me de molts companys que encara mantenen o que volen mantenir-se dins de l'estatus quo que comentava. Vull separar-me de l'Audiència Nacional debatent què vol dir tancar ous i fer una truita i que un company es vegi afectat d'aquesta forma a nivell personal per dir aquesta frase. Vull separar-me d'una amnistia fiscal, vull separar-me de la corrupció del règim 78, inclòs tot el tema de la Convergència i Unió, vull separar-me de la defensa dels animals que fan des de l'estat espanyol i que nosaltres tenim una posició diferent, vull separar-me de la Susana Díaz d'Andalusia, tinc ganes de marxar de la Susana Díaz d'Andalusia. És a dir, hi ha molts motius i tinc ganes de construir un país per construir lleis tan justes que han estat impugnades com la llei de pobresa energètica, la igualtat d'habitatge digne, per Joan Coma, per recolzar millor el Joan Coma, per l'Aitor, que m'ha faltat avui, pels meus companys com el Noet, perquè lògicament tenim contradiccions, però jo sí que sóc, i a mi em representa el company Noet, que està dient, no sóc independentista, sóc sobiranista i jo me'n vaig a un judici perquè et jutgin, perquè no deixen a Catalunya poder aplicar el referèndum. És a dir, que hi ha molts motius per fer una república. Jo acabaré dient les paraules de l'article que vaig escriure. Si les trobo. Terra. L'article va acabar i que segurament no us va agradar, que era, ara és hora de la valentia de no desil·lusionar-nos, ara toca decidir què volem ser-hi, ara és hora de deixar els equilibris. La garantia legal ja la tenim, som tots i totes nosaltres i la nostra representació parlamentària com a òrgan sobirà. La llei mai ha d'estar per damunt de la voluntat del poble. Ara és hora de les aliances entre sobiranistes i independentistes, lliures a ple dret a decidir i sempre en perspectiva de fer ruptura amb el règim del 78, aplicant desobediència i obediència legal catalana, que és tan simple com donar la veu a la majoria del poble català que vol ser consultat. Aquestes van ser les meves paraules per acabar el discurs o l'article que vaig escriure. Simplement us demano que si tenim contradiccions des de Catalunya en Comú, des de l'Espai en Comú, ens perdoneu, perquè tots tenim contradiccions actualment. En el context actual, totes les organitzacions tenim contradiccions. El que tinc molt clar, és que els comuns hi serem. I serà no tant per si es celebra el referèndum o no, serà quan el govern espanyol ens expliqui com aturarà el referèndum. Aquí segur que els comuns s'apunten
Això ho tingueu clar, companys. Segur que quan l'estat espanyol, des de les èlits feixistes, ataquin a Catalunya, amb l'acció que sigui, segur que els companys nostres de Catalunya en Comú, des dels ajuntaments, des de les institucions, des dels càrrecs electes, hi participaran. Però doneu temps. Som una assemblea molt heterogènia. Doneu temps. Hi ha persones com jo, com altres companys que estan aquí presents, que estem lluitant perquè la nostra posició avanci. No és fàcil, però segur que estarem, perquè el dret d'autodeterminació és inqüestionable. El futur de Catalunya és inamovible. I això no ho para ningú. Gràcies.